en plan jocós. Ningú havia anunciat la mort de l'espai cràter. Potser en un moment determinat algú podrà fer-ho, però no. Continuo aquí insistint, és a dir, l'espai cràter és un projecte que fa, no sé, poder... Sí, 2012, crec que vàrem començar-hi a treballar, que ha costat molt, que hem fet cas allò, primer aconsegueixen els diners abans de fer volar coloms, que hem aconseguit els diners, que té tota una planificació estratègica feta, va seguint, que té un 50% finançat pel FEDER, que això són 1.900.000 euros que venen d'Europa concedits i escrits, i que té una subvenció de la Diputació de Girona, que com fa amb altres FEDER, no és que ens faci cap tracte especial, ens aporta aquest 25% en 3 anualitats, eh? Bueno, doncs hi ha aquests diners, a partir d'aquests diners es genera una partida que farem servir per la contractació del que és l'arquitecte redactor del projecte, perquè hi ha un cronograma que si ens partessin d'ells no serien capaços de tenir el 70% de l'obra feta, que espero que sigui el 100%, a finals del 2020. Això ens obliga, sí, a fer alguna licitació, en aquest cas la selecció de l'equip d'arquitectes, que no hem fet una selecció directa, sinó que hem fet una selecció, primer de tot, a través de currículum, i després seleccionar-ne 3, que aquests sí que ja faran un petit dibuix, i d'aquests 3 acabaràs encomanant en un equip la redacció del projecte definitiu. Això ho necessitem tenir-ho fet. El Col·legi d'Arquitectes ens va demanar, perquè nosaltres havíem posat selecció d'un equip format per un arquitecte, un enginyer i un museògraf, el Col·legi d'Arquitectes va dir que per la llei de, no sé ara exactament si és d'arquitectura, d'urbanisme o el que sigui, que el responsable de les obres ha de ser un arquitecte. I els hi van acceptar aquesta seva aportació, diguent el responsable serà un arquitecte. Valorarem moltíssim aquells equips que incorporin, i ja està, i ho hem solventat així, dels 3 equips seleccionats, un tindrà el premi de fer el projecte amb un cost de l'entorn de 160.000 euros o 180.000 euros, no sé exactament el preu ara. Els altres 2, nosaltres havíem proposat 1.500 euros per aquesta feina, el Col·legi d'Arquitectes ens demana que pugem el premi a 3.000. I ens va semblar correcte, perquè sí que tindran una feina, tindran unes despeses i sí que dibuixaran, i per tant el premi ha pujat a 3.000. Jo voldria tornar a fer una reflexió en relació a l'espai cràter. Cada vegada hi ha més gent que s'hi va sumant des del punt de vista de professionals dels volcans, del parc natural, amb la gent que anem parlant, i nosaltres anirem seguint treballant en aquesta línia. I tant de bo, perquè crec que sense consens no pot anar bé, però tant de bo siguem capaços de discutir i de trobar aquest consens. I dedicaré fins a l'últim dia que sigui alcalde d'Olot tots els meus esforços. Jo crec que totes les informacions que hem anat transmetent són absolutament demostrables i podem parlar i les podem discutir. L'única despesa que sí que haurà costat, més enllà de les feines que hem anat fent fins aquí, doncs són aquests 100, diguem, 180, no sé, perquè no sé si hi ha l'IVA o no hi ha l'IVA, de la contractació de l'arquitecte, que al final serà un projecte que tindrem en un calaix si algú decideix que no ho vol fer-ho, però sincerament no entendria, i crec que ningú entendria, que ara renunciéssim a 3 milions d'euros que ens venen d'altres administracions, que estan compromesos, que estan signats, que, bueno, per fer un projecte que ens situarà on tot ho sigui, és possible que... reconeixo errors, és possible que no haguem començat a treballar en un altre sentit de buscar d'entrada els consensos i després dedicar-nos a buscar els diners. Però, escolta, ens van començar a dedicar a buscar els diners i ara hem de veure ja si podem establir els consensos. Però jo torno a dir, mà estesa, tornem-ne a parlar de tot el que faci falta, com anem fent amb tots, com farem amb tots els alcaldes de la comarca, com farem amb tots els col·lectius de les universitats, amb tothom anirem avançant i anirem definint continguts, que no n'hi ha cap de definit, però d'aquí pocs dies començarem ja a parlar-ne de continguts. Jo crec que és un gran projecte de ciutat i ja està. I torno a dir, qui parli de turisme massificat, que vostès en parlen, no coneix el projecte, no coneix el projecte. Però bé, vostès m'han preguntat i jo he contestat.